Molt bones, amants de la informació, què tal, com estem? Benvinguts a un nou vídeo. Avui sóc aquí amb la Nia Catano. Què tal, com estàs? Hola, l'Andreu. Doncs bé, moltes gràcies per convidar-me. La Nia és cantant d'anime. Com va començar tot això? Tota aquesta afició? Suposo que de petita, no? Sí, exactament. O sigui, jo de petita vaig créixer amb tota la generació del 3XL, Sí. del Super 3 i, bàsicament és que va ser la meva infància. I, el tema de fer adaptacions al català va ser perquè van treure la seqüela, sí, o sigui, va ser una seqüela d'Inuyasha, que era era el meu anime preferit en aquella època i, mira, em va tornar la nostàlgia, vaig decidir fer el seu opening en català i així, doncs, una cosa va portar l'altra. Era el teu preferit, Inuyasha. Sí, jo crec que sí, d'aquella època era el meu preferit. No era l'únic, o sigui, hi havia molts que m'agradaven i hi ha alguns que ara amb el temps, si m'hi paro a pensar, d'aquella època m'agraden més ara que el propi Inuyasha, però clar, tot és l'edat a la que t'enganxa. És el primer opening que recordes, que et va marcar més. Ostres, el d'Inuyasha no és el primer opening. No, o sigui, és que clar, el tema dels openings és super extens i hi havia Sí. moltíssims i n'hi havia molts que em van marcar. El d'Inuyasha és un d'ells, però fins i tot et diria que el seu primer opening, per així dir, no és el que més m'ha agradat tots els que té. Fins i tot crec que hi ha endings que m'agradaven més que els openings. I, per exemple, em van agradar més els openings de Sakura que d'Inuyasha. És que depèn. Molt bé. I endings? Quins creus que et van marcar més? Et van marcar més. Doncs, uaf. Doncs, mira, d'Inuyasha, l'ending 4 Sí. em va marcar moltíssim, però, per exemple, de Sailor Moon també va haver-hi uns quants que em van agradar un munt i és que no et sabria dir, de Slam Dunk també m'agradava molt el tercer, però el segon també, és que clar, són molts, eren tantes cançons. El tercer de Slam Dunk era la que començava per Penso en tu i el meu cor No, molt més fort. aquest és el quart. Ah, vale, vale. Aquest és el quart, que també m'agradava molt. Era l'altre, és que ara mateix em dóna ràbia perquè no me'n recordo, però és el que... És Ai, l'instrumental, potser, eh? no, aquest és el primer. Ah, El que d'acord. m'agradava a mi molt és que ara m'has cantat el 4 i aquest el recordo molt i se'm queda aquí ficat. El tercer era el que deia una cosa així com... Ai, ara no em vindrà, quina ràbia. Ai, no, és que, veus, m'està venint el 4 al cap tota l'estona. L'hauria de buscar, però si em dones un segon el busco. Ah, sí, sí, clar. Perquè aquest, o sigui, era molt maco. O sigui, mira, ending Sí. 3? Mentre no em salti el dret de copyright. No, no crec, no crec. No, perquè quan escolti ja el primer... Ah, ja està. Al matí d'encegadora llum, jo m'he despertat. Veus, ha sigut veure sabatilles de la miniatura i ja m'ha vingut la melodia de la guitarra a la ment. Ostres, molt bé, eh? Sí. Jo, no, no em sona, veus? Ostres, i això que he vist és Slam Dunk, eh? Mira, el Slam Dunk és un dels meus preferits, juntament amb Mm, Inuyasha. sí, sí. A la meva adolescència és un anime que va marcar moltíssim. Sí, a mi també. I d'opening a mi el meu preferit és el primer, de Slam Dunk. És el clàssic. Exacte, el que coneixem tots i és que és un himne gairebé, o sigui, és d'aquests de cantar a ple pulmó i... Sí, sí, molt, molt, molt guai aquest opening i la sèrie en general. Sí, sí, sobretot la tornada, no? Vull cridar t'estimo amb Exacte, coratge. Sí. sí, I ja de més gran has vist nous animes que t'hagin marcat. sí. Sí? Sí, a mi m'ha agradat molt ara Boku no Hero, m'ha Sí. agradat moltíssim, molt, no, jo no m'ho imaginava, de fet vaig trigar molt a donar-li l'oportunitat
i me'n penedeixo perquè m'ha fet plorar fins i tot, i a més difícil que em facin plorar amb un anime. Steins Gate també m'agrada moltíssim. Sí. No sé si el coneixes aquest. No, aquest no. Va de viatges en el temps. A mi és que aquesta temàtica em flipa. Bueno, no, anava a dir Attack on Titan, però és que Shingeki no Kyojin s'ha tornat un d'aquests que coneix tothom, i sí que és cert que a mi em va causar molt d'impacte. Quan el vaig veure, no m'ha fet sentir tantes coses com m'han pogut fer sentir altres animes, que al final són gustos. Clar. I així també de famoset, dels populars, diguem, Kimetsu no Yaiba, que de Kimetsu no Yaiba sobretot el que té molt és que visualment és una fantasia, està molt, molt ben fet i hi han posat molts calés, i la música de Kimetsu per mi és de les millors fins ara. I la història està molt bé. De fet, la història em fa gràcia perquè em recorda una miqueta Inuyasha, que tu diràs, pues, no, potser no, no sé en què, però a mi em recorda una miqueta Inuyasha. Dels últims, jo recordo haver vist Haikyuu. A mi m'agrada Haikyuu i l'han fet fa poc en català, a l'SX3. Sí. Sí, de fet, de Haikyuu tinc l'Opening 4 fet al català. Ah, ja el buscaré. No ho sabia. Sí. Sí, i he vist que amb això de cantar els animes, els openings i els endings ja portes anys. Creus que arran d'aquests vídeos et van dir d'anar als esdeveniments manga i anime, o creus que no és per això? No, sí, va ser per això. O sigui, bàsicament, l'esdeveniment que em va donar la meva primera oportunitat de fer un concert m'ho va dir. Li vaig preguntar, de fet, com em vas conèixer, com em vas trobar, i em va dir que vaig veure un vídeo teu. I així va ser, dic, perfecte. Quin va ser? El meu primer esdeveniment otaku va ser el Sarrià Manga. Ah, Sarrià Manga. L'any passat. Pensava que m'anaves a dir el Saló del Manga, però no. No, que va. Al Saló del Manga vaig estar l'any passat també, vaig fer allà un concert, però no té res a veure, és molt diferent tot, a nivell d'organització, un esdeveniment tan gran en comparació amb esdeveniments més petits que es fan ara mateix durant tot l'any arreu de tota Catalunya, és una altra història, és molt diferent. Ah, vale. I quan dius Sarrià, et refereix al barri de Sarrià de Barcelona? No, a Sarrià de Ter, al costat de Girona. Ah, d'acord. He vist que en alguns d'aquests esdeveniments et vas posar a cantar la de Shin-chan, oi que sí? Això va ser el Saló del Manga. Aquest concretament va ser el Saló del Manga. Sí, correcte. Molt bé. És una cançó divertida. En els meus concerts sempre m'agrada portar, a part de les meves adaptacions al català, també portar clàssics, perquè la gent canti, perquè la gent t'ho passi bé i al final doncs, la nostàlgia, que és el que ens mou a tots, és el que fa... O sigui, el més bonic per mi dels concerts és quan la gent es posa a cantar amb mi. Tu m'estaves dient que t'agrada fer cançons més tradicionals perquè la gent et segueixi. Al final és lo bonic, no?, també d'un concert, entenc. Exacte. Que la gent pugui cantar i passar-s'ho bé i recordar aquells moments de la seva infància. I justament la cançó del Shin-chan és molt divertida i és molt de la gresca i tothom se la sap. Sí. Sí, perquè inclús ara, els petits d'ara, jo crec que encara tenen l'oportunitat de veure Shin-chan. Sí, el que no sé si la segueixen fent en català, diria que no. No, crec que no. Que igualment també me la sé en castellà, perquè vaig créixer amb les dues versions. Però, clar, jo crec que aquí a Catalunya la que més recordem tots és en català. Sí, i a mi m'agrada més en català, la veritat, Sí. Tu cantes alguna de Bola de Drac? Sí. Quina? GT. Ah, està bé. És la més romàntica de totes. Està bé. Jo crec per això la faig, perquè a mi, o sigui, sonorament és la que més m'agrada. Però, bueno, de cara a aquest any he decidit canviar-la i ara cantaré una altra, de Bola de Drac. Ah, sí?
Es pot dir o no? No, això és sorpresa. Qui vingui als concerts ho sabrà. Ah. Ara us deixa a vosaltres amb la incògnita, nois? I com et vas decidir? Com et vas decidir a cantar i a difondre-ho per internet? Què et va fer decidir-ho? Doncs bàsicament, suposo que com tots els artistes, al final comences un projecte creatiu i al final el que fem tots és pujar-ho a xarxes amb l'esperança de que la gent et trobi, et conegui i li agradi. O sigui, sobretot jo ho vaig fer per la nostàlgia de fer... O sigui, el fet d'agafar l'opening bueno, Hanyo no Yashahime, que és com es diu la seqüela d'Inuyasha, que evidentment no va arribar ni en català ni en castellà. Aquí va arribar en japonès i gràcies. De tocar una miqueta la nostàlgia, no? De dir, ostres, saps de què va? Per si de cas. No em Per no fer sona, no? spoiler. Bueno, bàsicament les protagonistes són les filles dels protes, concretament del Sesshomaru. I clar, veure això va ser com, ostres, estaria molt guai tenir-ho en català, que és com vam veure aquí Inuyasha. I simplement la vaig pujar a xarxes, després també vaig seguir fent alguns openings i alguns endings més de Yashahime i després vaig pensar, ostres, per què no fer altres animes també? I així és com vaig començar, vaig fer, no me'n recordo, no? Sí, vaig fer Shingeki, vaig fer Kimetsu, del Conan, que el Conan, tot i que la vam tindre en català, els openings només ens van arribar en japonès Sí. i ja tinc tres? No, dos. Tinc dues adaptacions d'openings del Conan. No, mentida, un és un ending i un opening. I, bueno, bàsicament va ser pujar-ho i clar, al final a la gent li agrada escoltar música d'anime en català, perquè vam créixer amb l'anime en català i bueno, una cosa va portar l'altra, no té molt misteri, la veritat. Sí, ho vaig veure, que vas fer openings i endings de Detectiu Conan en català. Jo vaig flipar perquè, clar, jo ho he escoltat en japonès. Dic, com no sigui una adaptació, i ara tu m'ho has aclarit. Exacte, sí. Tu tenies vergonya abans de posar-te a cantar en aquests grans esdeveniments? Si ets una persona tímida? No, és que no ho soc. No, la veritat és que no, perquè a més ja havia pujat a escenaris abans de tema o sigui, de concerts de pop i coses així. I evidentment que estava nerviosa perquè era un concert d'una temàtica nova per mi, en un lloc nou, no havia fet cap concert d'anime i no sabia com m'ho rebria, evidentment, al públic, però ho tinc comprovat. Passo nervis fins que canto la primera cançó. Després de la primera cançó ja em quedo tranquil·la i la resta del concert simplement gaudeixo, intento que la gent s'ho passi bé, que és la prioritat per mi en aquest sentit. Si la gent gaudeix amb el concert, jo ja surto contenta. I ja està. Després se'm passen els nervis molt ràpid. Ah, molt bé, molt bé. Perquè el públic en dona vida, no? Sí, al cap i a la fi el bonic és que el públic estigui allà ballant, cantant amb tu, divertint-se, rient. De fet, acostumo a fer un joc que no sé si ara el continuaré fent per temes logístics, que ja que començo a tenir molt de repertori, però fins feia poc feia un joc amb el públic, el clàssic joc del mocador. Sí. Perquè la gent va agafar voluntaris del públic i era bàsicament jo amb el mocador així, cantava una cançó a capella i dels dos equips un havia de sortir corrent a agafar el mocador. Que només entrego els premis als guanyadors, al final acabo donant-li premis a tothom perquè només per participar, doncs ja em sembla bona cosa. I que el maco d'això és això, que la gent s'enxitxa, participa, s'ho passa bé, interactua i veure'ls implicats i veure'ls contents, a mi és el que m'agrada. Que la gent s'ho passi bé, per mi és el millor. Molt bé. He vist a Instagram que també fas proves. Per exemple, sí, aquells vídeos que comences cantant un opening i a veure si l'encerta, a veure si encerta l'anime que és. Sí, també he fet una miqueta de vídeos d'aquest estil, d'adivinar l'opening.
Això vaig fer, va ser més que l'any passat, ho vull retornar, o sigui, ho vull tornar a fer, però per temes logístics fins ara m'ha sigut molt complicat. Però ho vull tornar a fer, això, perquè és molt divertit. És molt, molt divertit, això. Sí, la veritat és que pel que he vist queda divertit. És difícil trobar persones que ho vulguin fer perquè, clar, els vídeos surten les persones que sí, que t'han dit que sí, però, clar, suposo que deu ser complicat que tothom accedeixi, no? No molt, O sigui, No? potser de tota la gent que pregunto, de tota la gent a la que li acabo preguntant, potser m'ho rebutgen 2 o 3 persones, o 2 o 3 grups, que a vegades són grups de persones. Però no, per lo general, a la gent li fan gràcia aquestes coses i estan predisposats a participar-hi. Clar, perquè deuen tenir en ment, ja que som aquí, doncs venim a participar, no? Exacte. Altres jocs has fet, a part dels que hem comentat? Ostres, doncs no, vaig fer els que tinc jo pujats a xarxes, els he fet un a la Japan Weekend, que va ser el primer, que és un vídeo sencer, un i únic, que està al meu canal. Vale. Shazam Otaku, el vaig anomenar. Després ho vaig fer al Sarrià Matsuri, a Sarrià de Ter, un altre cop, Sí. i finalment ho vaig fer també al Saló del Manga. Tens pensat fer alguna prova nova? Sí. Bueno, bàsicament que li vull donar una altra volta per veure si puc fer alguna coseta més, a part del que havia estat fent fins ara, donar-li un plus i tornar a crear aquest tipus de contingut que és molt divertit. Sí, la veritat és que és divertit tant per Instagram, com el que he vist, com per TikTok. No sé si penjaràs alguna cosa a TikTok també, Sí, suposo a que sí. TikTok també ho tinc gairebé tot penjat a TikTok, per no dir tot. Tot, eh? Sí. De les cançons que fas, o que cantes, vaja, valgui la redundància, quina creus que és la que dona més joc? Als concerts, vols dir? Sí. One Piece i Bola de Drac. Ah, per suposat. Les més tradicionals. No fallen. Aquestes dues són sempre molt bèsties i si m'haig de passar animes més nous, Kimetsu no Yaiba i Naruto. Naruto en català? Tinc l'opening, no recordo el número de l'opening, és la cançó de Bluebeard, la de Abatai Tara, aquesta. Sí, aquesta te l'he escoltat cantar. T'he escoltat cantar a YouTube. Què? Que em sembla que aquesta te l'he escoltat cantar, sí. Podria ser, està al canal de YouTube, així que perfectament l'has pogut veure, sí. Sí, sí. I he vist que el món aquest dels cantants i les cantants d'anime és extens, no? N'hi ha més? N'hi ha diverses més? En català vols dir? Sí. Sí, bueno, som uns quants i cada cop n'hi estaven més. Sí que és cert, sí. Sí, sí. Em sembla que precisament a Instagram he vist fotos de grups que sou cantants d'anime. Està bé, això? Sí. Exacte, sí. Hi ha molts Anisingers, que és com es diu a les persones que canten música d'anime. Anisinger ve d'anime singer. Ah, Anisingers. Està bé, això. Ani per anime, vale. Ara encaixa tot. Ara ja t'he sentit, tot he sentit ara. T'ho juro que m'ho estava preguntant què és Ani. Però sí, clar. Dóna la sensació que sou una comunitat ben avinguda. Sí, la veritat és que sí. Ja quan ens coneixem tots és com estar en família i al final doncs tirem de la nostàlgia, ens coneixem sobretot per això i ens trobem a esdeveniments, està molt guai, està guai, en aquest sentit està molt guai. Jo encara no m'he trobat i espero no trobar-m'hi amb ningú que hi hagi mal rotllo o que hi hagi algun problema, que hi hagi hagut algun problema, o sigui, tot molt bé, molt gent molt maca, és una comunitat molt maca. Això és el millor, perquè a vegades pot ser que sigui al contrari, no? Que siguin pocs i mal avinguts, però per sort no sembla el cas. Per sort és així i que no hi ha hagut cap problema mai. Perfecte. I com els vas conèixer? També anant a esdeveniments? Sí, bàsicament va ser d'esdeveniment a esdeveniment i xarxes socials
els acabes coneixent a tots. Vols dir que alguns potser ho has conegut xatejant, els has conegut xatejant i Sí, tal. ens trobem per xarxes, potser comencem a parlar, ens comentem i tal, i acabem xerrant i està guai. I després ens desvirtualitzem als esdeveniments, està guai. Clar, i primer suposo que es comença parlant de cançons, d'animes i tal, i després l'amistat va més enllà, oi? Exacte, exacte, sí, Eh, Sona maco, la veritat. ho és. Quin anime voldries que fessin en català? Dels que no han fet encara, Sí, correcte. Boku no Hero. Però Mm, és que només ens han portat les pel·lícules i a mi m'encantaria que fessin la sèrie sencera en català, però està molt fotut. sí o què? Bàsicament per tema de drets, perquè una temporada la té una empresa, una altra temporada la té una altra empresa i és molt difícil, però seria fantàstic, tant de bo. Mm. I Fairy Tail, t'agradaria? No l'he vist. No? Bueno. Realment hi ha molts animes que encara no he vist, que tinc en llista d'espera i que encara no he vist, i Fairy Tail és un d'aquests. Mm. Hi ha un anime popular que no hem dit, però jo crec que és obligatori comentar-lo, que és Sakura. Sakura també es va tornar amb un dels animes tradicionals de la nostra infantesa i Sí. adolescència. Sí, però sí que l'han fet en català la tercera temporada. No, perquè no l'hem comentat. Sakura és un dels meus preferits de la meva infantesa i dels meus referents. Entre noies, almenys del sector femení, jo crec que entre aquesta i Sailor Moon solen ser dels preferits. Sí, no, i també de nois. O sigui, conec nois als que també els hi agradava Sakura. Sí, sí, a mi m'agradava. Me- Almenys les, me- les, les dues primeres temporades. les que vam tindre. Sailor Moon sí que va tenir un públic més femení, però Mhm. Sakura jo recordo, ja et dic, recordo també molts nois que la van veure i que els hi va agradar perquè, bueno, no sé, és una Magical Girl però diferent. Perdó, Magical Girl? És una Magical Girl, sí, sabeu el que és una Magical Girl? No. Vale, és dintre del shoujo, que és el gènere femení, està una subcategoria que es diu Magical Girl, noia màgica, que engloba animes com Sakura, Sailor Moon, Doremi, Janna... És a dir, noies que mitjançant algun artilugi, algun artefacte que els hi dona poders, fan alguna cosa, tenen una missió. Doncs desconeixia aquest terme. Avui, nois, me'n vaig a dormir amb un concepte après nou. Un opening que em va sorprendre, que vaig trobar, no en català, però sí en valencià. És el de Pokémon, el primer de Pokémon. I existeix en català, també. Ah, sí? Però jo no... Sí que existeix. Es veu que no sé si va ser... No sé, uns quants capítols de Pokémon els van doblar al català. Però com no va tindre molt d'èxit, doncs ja no van continuar. Perquè realment aquí Pokémon i tant Pokémon com Digimon ens va arribar en castellà. I és el que és. I jo, sincerament, potser, com diuen, anava a fer una referència, però potser no, perquè no, soc molt friqui i potser no la coneix ningú. Però bàsicament que igual me cancelen per dir això, però Ostres. per mi no, no sé si sabria veure Digimon o Pokémon en català. Crec que no podria. O sigui, el que he rebut en castellà es queda en castellà i amb l'anime em passa el mateix. O sigui, els animes que he mamat en català segurament no els podré veure en castellà. Perquè l'oïda s'acostuma a lo primer que sent Exacte. o que escolta. Exacte. De la mateixa manera que Bola de Drac, quan algú escolta en castellà, doncs li fa mal a les orelles. És el típic. El meu cas és al revés, perquè, per exemple, GT jo la vaig conèixer abans, l'opening, en castellà. Sí. Jo em vaig aprendre GT en català perquè la vaig rebre primer en castellà per circumstàncies personals, però jo ni tan sols he vist Bola de Drac. Bueno, però els openings estan bé. Sí, no, és que, clar, quan arriba un punt
que, mira, per exemple, hi ha animes que no estem fets per aquests animes. O sigui, cada persona hi ha animes que no està fet per aquest anime. Jo, per exemple, vaig intentar començar a veure SAO, Sword Art Online, i no vaig poder continuar. O sigui, la vaig intentar veure, no sé en quin capítol em vaig quedar, però no em cridava gens l'atenció. Però el seu opening em flipa, el vaig adaptar al català i va estar des del meu primer concert. Això em passa amb Trigun. Trigun m'agrada molt l'opening, però després no vaig passar 2 o 3 episodis. Aquest que dius de Trigum no em sona de res. A mi també em comenten a vegades Utena i no he vist Utena. Així que... Pues aquest és de la infantesa, eh? Però bueno, és normal, és normal. Mira, Utena... No me'n recordo del nom. Utena seria un shoujo, però estaria dintre de la categoria de Girls Love, que no sé si es diu així. O sigui, sí que està el Boys Love, que es diu yaoi, però no me'n recordo el nom de les noies. O sigui, és a dir, d'homosexualitat. Sí. Yuri? Però no me'n recordo el nom. Yuri? Yuri, gràcies. És el yaoi i el Yuri, és que no em sortia. Has vist Assassination Classroom? No, me l'han recomanat moltíssim i tinc curiositat per veure-la, però és d'aquestes que m'estic resistint i sé que segurament és molt bona i que l'hauria de veure, així que estic intentant trobar el huequito per poder veure-la, perquè tinc un problema i és que quan començo no paro. És com amb els llibres, no puc parar de llegir o en aquest cas no puc parar de veure-les. I és trobar el moment, això, una tarda tonta que tens temps, que no has de fer res més, doncs aprofitar i veure-me-la perquè em posa molt nerviosa veure sèries que estan en emissió perquè veure un capítol i haver d'esperar una setmana em posa negra, però veure-les també del tirón no és bo, perquè són moltes hores allà asseguda, només mirant una pantalla i tampoc és bo, però... S'hauria d'aprendre? A racionalitzar. Vale. Ja. Sí, t'entenc perfectament. Jo em vaig acabar Slam Dunk en català en una setmana, l'anime. Sí. Sí, som així. Exacte. Sempre volem més, un altre. Sí. Un altre opening que m'ha marcat molt en català és el de Capità Harlock. Capità Harlock a mi m'enganxava ja molt petita i aquest no l'he vist. Vale. No van fer reposicions després? No ho sé. Si ho van fer, jo no és un anime que hagi vist. Jo... A lo millor t'agrada l'opening i em vols fer una cover després. Podria ser, doncs sí, tot seria posar-s'hi, clar, és mirar-ho i si m'agrada la podria fer. Doncs mira, d'aquesta xerrada ja en treus una recomanació. Els animes d'esports, els has seguit? A mi m'agradava moltíssim Slam Dunk, és un dels meus animes preferits actualment. Sí. I també he vist Haikyuu, que em va agradar molt. No n'he vist més d'esports, ho haig d'admetre, i vaig intentar un Blue Lock, però és que no m'agrada el futbol, que m'han parlat que hi ha un de bàdminton que m'agrada molt aquest esport. I, Haikyuu, la veritat és que em va costar, o sigui, diguem, la primera temporada em va costar moltíssim d'enganxar-m'hi, però a partir d'allà sí que és cert que vaig gaudir molt aquest anime. I Bobo t'agradava? Sí, m'agradava moltíssim de Bobo. La recordo a les hores de dinar, em pixava de riure. Era tan absurd tot. Sí. Has pensat a fer alguna adaptació al català de l'opening? M'ho plantejo, però ja et dic, tinc molts projectes ara mateix i, clar, haig de prioritzar. Ja t'agradava cantar, en general, des de petita? Sí, i tant. Moltíssim, sempre. Qualsevol estil musical? Sí, qualsevol tipus de música i en qualsevol idioma. I quan vas decidir especialitzar-te amb això, d'openings en català? Doncs arrel de la pandèmia va ser, o sigui, sí, cap al... Sí, va ser durant la pandèmia que vaig pujar les meves primeres covers de Sakura al meu canal. Sí. I el que et comentava de la seqüela d'Inuyasha, això ja va ser de cara al 2021.
quan van treure la sèrie. El que ha vingut després d'això és com el que has vist a xarxes, o sigui, ha anat tot rodant sol. Fa poc vaig fer un concert de pop que es van posar amb mi una organització per dir-me si volia fer un concert a una sala d'un local de Barcelona i així va ser un concert d'homenatge a les dones en el pop i no vaig cantar absolutament res d'anime i també m'ho vaig passar molt bé. Molt bé. I el millor dels concerts són els aplaudiments entre cançó i cançó i els aplaudiments finals, oi que sí? Més que jo, com el que et deia, jo més que això, sobretot que la gent canti. Els aplaudiments sé que estaran allà, perquè sempre la gent és agraïda en aquest sentit i aplaudeix. Però és sobretot veure'ls emocionar-se i veure'ls cantar amb mi. Doncs bé, nois, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i ens veiem en una altra ocasió. Fins una altra!